Unes paraules després de que quasi perdem l'autobús. Jo volia gravar el moment, però si grabo. Sincerament m'estava fent molta gràcia. Con los adoquines, además. Como M'estava fent molta gràcia, però dic, bueno, ja riuré quan estiguem al Avui. estaven per aquí, no veu. Estàvem per aquí corrent, però hem arribat. A veure... M'encanta perquè sembla com una proveta de poció. A veure. I like it. Castañuelas. És important, sí. Typical flamenca. Flamenco time. Hola, ni, do, Sevilla. Qué bonito. Nodo. Node. Ah. Node. Nodul. Bueno, estic perdent la vista aquesta gent. Sí. Estan entrant caris en res. Per favor. Per favor, ara. Un moment. Anem tu. Like Hola. Wow. Estamos en una discoteca. Es que es chulísimo. Wow. The love you give, it can't be replaced. See no one else can like you do. That's why I spend my life with you. I wanna please you any way I can. I wanna share my world. Don't you understand? Hemos ganado, donde hemos aterrizado a las 8 menos 20 horas. Sweet home. Wow. M'han arribat aquests dos paquets d'Aliexpress. Lali-luli. Estic destruïda. No hem dormit una merda. No, quants dies sense veure't? Quants dies sense veure't? Mi amorcito. Mi amorcito. La meva veu, algú m'explica, estic superafònica. Què? Ai. Acabo d'arribar a l'Afronation. Estic molt trista. He perdut la meva veu. Mai em quedo afònica. Amb això no dic res i ho dic tot. I segon, estic amb ressaca emocional post-Afronation. Uau. Afronation ha sigut Afronation, no puc dir res més. Vaig a obrir els paquets d'Aliexpress que m'han arribat. Em van arribar per l'Afronation i em van arribar tard, òbviament, because a bitch is always late. But let's see what we have here. Aquesta és una samarreta, uau, primera samarreta que m'ha arribat. Me l'he provat a sobre de la ranza, però és cute. Què tenim aquí? Wow.
This is so cute. Iu, amb man petita. Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And the soul is a new world and a whole world for me. Dos dies després d'haver arribat de l'Afronation, crec que estic recuperada del viatge i ready to tidy my fucking house because this is a mess. This is a mess. This is a mess. I m'he de desfer la maleta. So yeah, let's fucking do this. I've been all in my phone, I got options, and I don't wanna tell you to drop it. But I don't wanna play your fair, yeah. Something that makes me look at you too often. Oh, baby, you can give it something. Baby, I can run all the time. Realment, una setmana després d'haver arribat, em digno a desfer la maleta. Vaig arribar el 1 de juliol. So yeah, it's really been a week. Perquè sincerament he estat too sad post-Afronation for doing this shit. You know I wouldn't wanna bleed, even my heart, my mind, and my body. Què tal? Fa ja una setmaneta que he tornat d'Afronation i uau, la tornada ha sigut dura, I've been pretty sad this last week. I'm looking good. Me'n torno a anar de viatge. Per aquest motiu m'he comprat aquesta maleta xutxe, com dirien a Madrid. O sigui, hola. Podem apreciar aquest invent. I me'n vaig a Portugal una altra vegada. Me'n vaig a Veure, que diuen que és com la Venècia portuguesa. Ha sigut un viatge super poc planejat. Només he d'empaquetar per 3 dies. Sí que farà com una mica de fred. Let me check. One second. A Veure, Portugal. Màxima de 23, això és fresca, I mínima de 17 graus. Heu deixat remeca perquè anem a fer la maleta. Ciao. Obrigado. E não esqueça, a festa continua. Vais ver, esquerda.